Els presento al David. David, el mag. Ahí los tenemos, buenas noches, bienvenidos. Soy David. Sí. Y me dedico a la magia profesionalmente. Li hem de donar la benvinguda al nostre amic David, el mag. Els carrers de Montgai s'ompliran des d'avui i fins diumenge de màgia. És que no ens podem esperar més, oi que no? Jo tinc unes ganes. No. Lo que voy a intentar va a ser que cuando se abra la trampilla, levitar. Lleva los cordones. Vamos así. ¿Qué me estás contando? ¿Pero qué es esto, madre mía? David, muchísimas gracias por ese arte. El dos a pica. En lloc d'espectacle, què faràs? Taller de màgia pels nens. Oh my God. Agafa la que vulguis. I n'he agafat. I vols girar-lo? I la tinc. Estic molt al·lucinada. Ara, quan sortim d'aquí, marxem cap a l'Hospital Trueta a fer màgia als nens que estan malalts. I a veure, mira quina tens aquí ara. Sempre que algú necessiti, que truqui a la Fundació Abracadabra i farem el possible per intentar ajudar-los. Vols que et deixi el meu mòbil? Talleu. No podem tallar, que estem en directe. Como aquí dentro, no, si tarda mucho desaparece. Això com pot ser?